Després de 3 mesos de vacances, els infants tornen a la rutina de l'escola. Per reduir el trasbals que això els pot ocasionar, els experts recomanen anar recuperant els hàbits de manera gradual. Retornar, ja per la banda de tenir horaris, de començar ja amb els horaris, amb les obligacions, no? El que són les responsabilitats quotidianes, les dutxes, els menjars, l'hora d'anar a dormir, de forma que ja mica en mica vagin començant, diríem, a entrar paulatinament en el que serà després el dia a dia del curs. Conèixer com serà l'aula o el professor de referència és important per reduir la intranquil·litat dels infants que van a l'escola per primera vegada. En aquesta situació, que és nova per a tota la família, cal que els pares se sentin segurs i no transmetin les seves inquietuds als infants, sinó que els facin costat en tot el procés. L'infant sentir-se acompanyat pels pares, acompanyat, comprès, escoltat, els dona molta tranquil·litat. Sobretot saber que si tenen més preguntes o que els pares els deixin molt clar que si volen saber més coses, que si estan inquiets pel que sigui, que ho poden parlar, que com donar-li carta de naturalitat a aquesta qüestió. Implicar-los en la preparació, anar a comprar els llibres o triar quin estoig volen pot ajudar-los també en el procés de la tornada a l'escola.